estat un any molt important, en general, en la lluita pel dret a l'habitatge i en concret per les plataformes d'afectats per la hipoteca. Ha estat un moviment, ha estat un any on hem aconseguit una consolidació total del moviment. Hem arribat a 200 nuclis de les plataformes d'afectats per la hipoteca a tot l'estat. Més de 60 a Catalunya, que és un moviment va néixer que no està més consolidat. És també l'any en què hem aconseguit fer un debat amb tota l'opinió pública i realment hem aconseguit que el tema, la vergonya de les execucions hipotecàries i dels desnonaments massius, que recordem són una anomalia en el context europeu, hem aconseguit que finalment fossin un debat de primer ordre a l'agenda global, tant a Catalunya com a l'Estat. Ho hem ficat a l'agenda política, hem aconseguit sumar tota mena de recolzaments, no només de la ciutadania, segons totes les enquestes, entre el 80 i el 90% dels ciutadans han recolzat les demandes de mínims de la plataforma Afectats per la Hipoteca, la dació en pagament, la moratòria dels desnonaments i el lloguer social dels pisos buits. Però més enllà d'aquesta mobilització ciutadana, també des de sectors tan poc habituals com el poder judicial, hi ha hagut una mobilització sense precedent. Des d'altres sectors també professionals s'ha denunciat aquesta barbaritat i que s'havia d'acabar, però malauradament ens hem trobat amb una majoria absoluta del Partit Popular que s'ha tancat en banda el clam ciutadà i ha decidit definitivament ser el partit de la banca. S'ha alineat amb les entitats financeres i sense escoltar les persones afectades, sense escoltar la ciutadania, sense escoltar els jutges, sense escoltar tampoc a Europa i a la comunitat internacional, que en diferents ocasions, recordem, les sentències del Tribunal de Luxemburg, la sentència d'Estrasburg, en diferents ocasions el Parlament Europeu també ha deixat molt clar que el que passava a l'estat espanyol no només era una anomalia, sinó que està vulnerant drets fonamentals i normativa comunitària que és obligat compliment. Malgrat això, insistim, el govern espanyol ha deixat clar que governa pels interessos de les entitats financeres i no de la ciutadania. Davant d'aquest bloqueig institucional, evidentment les plataformes d'afectats per la hipoteca no ens podem permetre el luxe de resignar-nos i quedar-nos de braços plegats, perquè hi ha vides literalment en joc, com desgraciadament heu pogut constatar més de l'ocasió. Hi ha milers de persones afectades, recordem que des que es va iniciar la crisi el 2007 ja hem arribat a la terrible xifra de 500.000 execucions hipotecàries a l'Estat, de les quals gairebé una cinquena part, més al voltant de 97.000, s'han produït a Catalunya. Catalunya segueix encapçalant tots els rànquings, tant d'execucions hipotecàries com de desnonaments. Aleshores, l'emergència habitacional és clara i palesa, les execucions i els desnonaments es mantenen, malgrat que s'ha volgut dir que estan disminuint aquestes execucions, la disminució de les darreres dades del poder judicial són mínima, apenes del voltant del 10%, i haurien de ser de molt més, tenint en compte la fortíssima mobilització social, l'alarma que hi ha hagut amb la problemàtica durant tot aquest any, el 1,5 milió de signatures recollides amb la ILP, la sensibilitat que ha arribat als jutjats, que els jutges, malgrat tenir una llei injusta, estan intentant fer el possible per intentar aturar moltes d'aquestes execucions. No pensa ni revisar aquests procediments ni reparar tot el dany causat i dona l'esquena a aquests milers de persones afectades. Bueno, les plataformes no donem l'esquena, no ens resignem i seguirem batallant pels drets fonamentals. Això ho seguirem fent com ho hem fet sempre, ajudant totes les vies, interpel·lant a totes les administracions competents, inclosa l'estatal, però també actuant per l'autotutela dels nostres drets a través de la desobediència civil si fa falta. Perquè efectivament quan les administracions públiques demostren ser absolutament covardes davant de les entitats financeres, doncs és imprescindible recórrer si cal a la desobediència civil per defensar la vida i els drets fonamentals de les persones. No? Així hem pogut aturar gairebé 1.000 desnonaments arreu de l'Estat des que vam començar la campanya de desobediència civil d'estop desnonaments, i aquest últim any ha agafat molta força la campanya de l'obra social, que ha recuperat 15 edificis en mans d'entitats financeres com la Sareb. Hem reallotjat al voltant de 800 persones i efectivament aquestes campanyes de desobediència civil seguiran aquest any amb més força que mai, perquè davant de lleis injustes mantenim no només el dret sinó l'obligació de desobeir aquestes lleis per garantir els drets de la ciutadania. No? Per tant, nosaltres seguirem utilitzant tots els canals judicials, els canals institucionals, recordem també a la desobediència civil, i dins d'aquest esgotar les vies no és una novetat, de fet ja vam començar el 2011, al final del 2010, i el 2011 ja vam fer una campanya de mocions als ajuntaments i ja vam interpel·lar els ajuntaments com les administracions de més proximitat i que a més estan patint també
l'emergència habitacional i totes les conseqüències devastadores que això té també en termes socials i econòmics, perquè les finestretes municipals de serveis socials d'habitatge són les primeres a les que la ciutadania recorre, i per tant els ajuntaments són també víctimes de la situació, ja ho hem denunciat en reiterades ocasions, i hem interpel·lat els ajuntaments perquè es mobilitzin no només en defensa dels seus ciutadans, sinó en defensa dels propis ajuntaments que estan sent víctimes d'aquesta situació d'emergència habitacional que l'Estat no resol i no aborda. Aleshores, en aquesta línia, ja vam fer una primera moció que va aconseguir més de 300 ajuntaments que instava l'Estat a regular les demandes de la plataforma, la dació en pagament, la moratòria dels desnonaments i el lloguer social, però com que l'Estat no ha escoltat aquestes demandes, aleshores ara instem els ajuntaments a que actuïn, perquè efectivament ja ho venim dient, que tant ajuntaments com comunitats autònomes podrien i haurien d'actuar molt més del que ho estan fent. No s'hi val escudar-se en dir que el tema hipotecari o el tema dels desnonaments és un tema de competència estatal. Quan es vulneren els drets fonamentals és una competència de qualsevol administració, quan hi ha una situació d'emergència és competència de qualsevol administració, i a més és que tenen competències, per exemple en tema d'habitatge, per actuar molt més del que s'està fent fins ara. De gener a setembre parlava de gairebé 60.000, concretament són 58.604 execucions hipotecàries de l'Estat, de les quals 12.690, gairebé 12.700, són a Catalunya, que encapçala el major nombre d'execucions hipotecàries juntament amb Andalusia. Són les dues comunitats autònomes amb més execucions hipotecàries. Després de desnonaments, de llançaments, que són tant d'origen hipotecari com per lloguer, en el que van d'aquests 9 mesos en portem 50.000, i d'aquests, encara una proporció major, són a Catalunya, 12.000 s'han produït a Catalunya, que això dona un promig, una mitjana de 45 desnonaments al dia. O sigui, que estem parlant, per això deia, o sigui, tenint en compte que ja portem 5 anys d'execucions hipotecàries i de desnonaments, que ja simplement per l'efecte de desgast això hauria d'anar a la baixa, i encara estem parlant d'aquest nivell d'execucions hipotecàries i de desnonaments. No? És cert que ara són menys visibles els desnonaments, perquè la pressió social i l'alarma social que s'ha generat ha fet que les entitats financeres segueixen executant i desnonant, però quan hi ha mobilització social nosaltres sí que hem aconseguit molt més poder de negociació. O sigui, el que nosaltres hem comprovat és que a nosaltres ens arriba més gent que mai, però nosaltres sí que tenim més capacitat de negociació i estem aturant pràcticament tots els desnonaments que ens arriben, estem aconseguint milers de dacions en pagament i de lloguers socials. El problema és tota la gent que ja ha patit aquest procediment o tota la gent que no està arribant a llocs com les plataformes d'afectats per la hipoteca, que de manera invisible i silenciada estan patint això, perquè les dades diuen que el desastre segueix produint. No? Dir que la moció que estem presentant avui com a model que presentarem a tots els ajuntaments des de les plataformes d'afectats per la hipoteca, doncs aquesta moció és útil no només per qui pateix execucions hipotecàries, sinó també per qui pateix els desnonaments per no poder pagar un lloguer en el mercat privat. És a dir, estem parlant de que necessitem un parc de lloguer social que sigui assequible i accessible per tota la població que ho necessiti, ja provingui d'execucions hipotecàries o de desnonament per impagament de lloguer. No? Aleshores, aquesta és una mesura que serveix per tota la població, no només per qui pateix l'impagament de la hipoteca, i en aquest sentit, concretar que aquestes mocions les enviarem avui mateix a tots els grups parlamentaris perquè ho presentin, o sigui, demanem a tots els partits per igual que ho presentin a tots els ajuntaments en els que tinguin presència o governin, i també instem concretament a la Generalitat. A la Generalitat, que sabem que ja va haver-hi un acord del Parlament per actuar en aquest mateix sentit, i fa molt de temps que el govern diu que s'està plantejant fer aquestes sancions a pisos buits, però això no es concreta. Aleshores, estem dient que la situació és d'urgència, s'actua amb molta celeritat per coses molt menys importants, i en canvi per coses que són realment rellevants i que són de les principals preocupacions de la ciutadania, costa moltíssim precisament perquè significa confrontar-se amb les entitats financeres. No? Amb aquesta línia cal recordar que Catalunya sí que va ser de les primeres administracions que va reaccionar al drama de les execucions hipotecàries, precisament perquè aquí és on va començar la mobilització social i la pressió, però no es va voler confrontar amb les entitats financeres i amb els seus interessos, i va optar per les vies de la mediació. No? Aquí ja portem 3 anys de mediació, i veiem que després de 3 anys de mediació, ja no perquè ho diguem nosaltres, sinó les dades demostren que la mediació no resol el problema, perquè Catalunya segueix encapçalant les execucions hipotecàries i els desnonaments. Per tant, la mediació no resol el problema, i si realment es vol abordar el problema i es vol resoldre,
cal abordar la font del conflicte, que són aquestes propietats il·legítimes d'entitats financeres que considerem que han robat aquests pisos, perquè recordem que han aconseguit la major part d'aquests pisos en procediments que considerem que són il·legals, amb hipoteques abusives, que ja està acreditat que totes les hipoteques estaven plegades de clàusules abusives, que s'han comercialitzat amb engany i amb mentida, i no només no s'ha processat els responsables, que és el que estem exigint, sinó que a més se'ls està donant tots els beneficis, els rescats a fons perdut, es donen desenes de milers de milions d'euros dels nostres diners que ja es donen per perduts de rescat a la banca, i ni tan sols s'ha exigit la mínima contrapartida social, que seria que aquests pisos es fiquin a disposició de les persones.